Soc Paquita Casanova, soc de Sant Martí Sarroca i tinc una granja de vacú lleter. I ara també hem posat un espanador de llet en una gasonera de Vilafranca del Penedès. I és la tercera vegada que em presento a càmeres agràries. L'explotació la vaig començar jo i llavors ara el meu fill ja és més gran i ara ja la porta el meu fill, però jo l'ajudo en tota la documentació, els papers que s'han de portar al Departament d'Agricultura, l'ajudo més en la cosa administrativa. Jo soc molt partidari del quilòmetre zero. És una opció que tenen la gent de poder comprar un producte fresc, poder aprofitar-se d'aquest producte, que, per exemple, la llet que és munyida del dematí i que al migdia la puguin tenir ja pel vespre o al vespre per l'endemà de matí, això és un luxe. Jo penso que les dones sempre hi han estat molt involucrades dintre les explotacions agràries. El que passa és que abans eren els homes els que tenien més protagonisme, les dones abans estaven més en un lloc més invisible i ara surten més. Jo penso que és important presentar-se a les càmeres agràries perquè la unió fa la força i una persona sola no és res i amb l'unitat d'un sindicat almenys pots tirar endavant els problemes que es puguin tenir les explotacions. Des d'Asaja es treballa molt i penso que sí que hi ha moltes possibilitats de guanyar.